Jo el que estic precisament propiciant des de la meva conselleria, a més, no és una conselleria de les cures, de la criança, dels usos del temps, no? D'utilitzar-los correctament, de conciliar. I seria molt hipòcrita per la meva part dir en un discurs, no? Que vull que tot això li passi a la ciutadania menys a mi. Bueno, vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives i portaveu del govern del Botànic, Aitana Mas, benvinguda. Moltes gràcies. Com va lo primer eixe aterratge? Ja són 2 setmanetes? Com va? Frenètic. Frenètic. Crec que no tinc una altra paraula per a descriure-ho. L'aprenentatge també és brutal i sobretot també conscient del moment en el que arriba el govern, queden 10 mesos, etc. Però intentant fer-lo el millor possible, intentant ser una esponja i empapar-me de tots els assumptes de la conselleria i intentant també normalitzar les relacions amb els socis, etc. Jo crec que és una tarea, una tasca ingent, però que al mateix temps està més gratificant, ho he de dir, no tot és roïn. Home, i tant, i tant. Vas estar al primer Botànic, de fet, com a directora de l'àrea, sobretot de transparència. Quines diferències veus entre aquest primer Botànic i este segon? Pues en el primer Botànic imperava la il·lusió del govern de coalició que arriba a desterrar les polítiques més fosques del Partit Popular, i això se notava en l'ambient, en la il·lusió, i jo crec que ara, amb un treball ja consolidat, el Botànic 2 s'ha encarat d'una altra manera, probablement des d'un moment ja de serenitat, d'estar ja veient els fruits de les polítiques que posarem en el primer Botànic en marxa, i ja és una consolidació de projecte, són 2 moments molt diferents, però també els 2 molt necessaris. Crec que serà el primer Botànic un moment d'espenta, d'energia, de posar totes les polítiques públiques possibles i per haver en marxa per a revertir aquesta situació, i ara és de consolidar-les, d'obtindre els fruits. Jo he escoltat a molts polítics que estan, òbviament, en la part de gestió, que diuen que moltes vegades, i en concret aquesta legislatura, que ha sigut una pandèmia, en 8 anys no s'arriba a consolidar un projecte que naix i que a vegades necessites 3 legislatures. No sé si ho comparteixes. Sí, a veure, jo crec que també depèn de quin govern i com agafes aquesta herència, no? Vull dir, nosaltres, per exemple, en la conselleria tenim el Pla Convivint, que és un pla d'infraestructures en el que amb els ajuntaments construïm noves residències de majors, nous centres de discapacitat funcional, de diversitat funcional. Entonces, clar, davant d'això, per exemple, tenim el pla és del 2021 al 2025. Ja forma part d'una altra legislatura, no? Entonces, hi ha projectes més plurianuals que van més enllà d'un any només i que necessites un cert temps per a implementar-los. Construir col·legis o construir residències de majors no és una cosa que se faci en un dia. Per tant, sí, clar, hi ha polítiques, hi ha de tot. Les polítiques més immediates i que tenen un efecte, diguem, immediat en la ciutadania, i altres que requereixen una miqueta més de temps. També per les càrregues burocràtiques de l'administració. Vull dir, fer un contracte en l'administració, depèn de la conselleria, igual són 8 mesos. Aquests temps també hem d'entendre-los, encara que no els compartim. Jo crec que ningú, ni ciutadania ni govern, però intentem fer-ho tot el més ràpid possible per a que tingui impacte en seguida en la ciutadania. Igual que el pla edificant és un èxit perquè al final el que ha afavorit és la construcció de col·legis, la millora de centres que necessitaven millores. El Pla Convivint també s'està convertint en un eix fonamental en centres socials que a la millor ciutats i pobles no tenien. Jo sé que hi ha poc de temps, però en aquests 10 mesos, no sé si me pots avançar un poc, de tot el Pla Convivint, què se va anar fent realitat? Bueno, n'hi ha de tot. Jo crec que aquests mesos començaran a licitar-se algunes de les obres, diguem, des de zero, però també el que estem fent ara, ja s'han fet més de 200 actuacions, és, dins del Pla Convivint hi havia reformes, encara que fora xicotetes, però posar l'aire condicionat en algun centre que no tenia, que pot parecer una tonteria, però estem ara mateix a 38 graus i crec que és més necessari que mai l'aire condicionat, en una situació de canvi climàtic a més.
des de això, tindre una millor accessibilitat als edificis. Sí. Això és el que s'està treballant en els municipis que se van incorporar al Pla Convivint i que hem intentat des del primer moment, al igual que en l'edificant, que per a mi és el més important, no és una calendarització en el temps, sinó una priorització. En este govern, les obres, per exemple, concretes d'educació o de serveis socials, no n'hi ha una data en funció de qui governa en un municipi, sinó en funció de les necessitats urgents de les obres que se van a fer. I no hi ha possibilitat de colar-te o de posar el meu poble davant de no sé qui. No. N'hi ha una llista pública de tots els centres que se van a posar en marxa i a partir d'ahir, amb la col·laboració amb els ajuntaments i també la tramitació que puguen fer ells més o menys ràpida, s'aniran executant tots. Els diners sempre estan a disposició i és el que fem nosaltres, aportar aquests diners per a que els ajuntaments puguen fer les obres. I a partir d'ahir, ja com deia, n'hi ha diversitat d'actuacions en cadascun dels municipis. I ara mateix estem centrats en els més xicotetes, que són les més ràpides. Sí. Este dichos, te vaig veure a les Corts compareguent. Vas parlar d'un tema molt sensible, que és la dependència. Venim d'una situació molt complicada a dependència i tu també la vas patir a la teua família. Jo no sé... M'agradaria preguntar-te, com la vas viure quan era un tema més familiar, òbviament, com estava en aquest moment la dependència i com es troba ara? Sí, jo vaig comentar l'altre dia en les Corts la meva situació de la meva família, la meva situació personal, que crec que, a més, és la que te dona una visió molt més fidel de la realitat. I jo comentava que m'abuelo Pepe va morir sense cobrar no la prestació, ell l'estava cobrant, però va arribar un dia, la veritat és que un any o dos abans de morir, en què el Partit Popular va decidir que una persona que estava ingressant 320 euros per a pañals, per a empapadors, per a comprar un llit millor que poguera... Perquè a m'abuelo li faltava una cama i menjava per sonda. O sigui, damunt necessitava una persona que el poguera ajudar, o banyar. I davant d'això, el Partit Popular va dir que retallava. Que aquesta persona, en compte de tindre 320 euros a la seva disposició, anava a passar a tindre 20. 20 euros? 20 euros. Vull dir, que la gent faci comptes. Però és que amb 20 euros nosaltres no compràvem ni els bolquers. Òbviament. Per tant, jo en aquest moment és una situació molt complicada, d'un rebuig absolut i enfadats, sobretot, clar, amb abuela, que em deia, és que no arriba. Perquè jo vull que una dona necessite una dona que el moga, que sigui capaç de poder moure'l en el llit, perquè ell no se pot moure, no se pot valdre per si mateixa, per a poder netejar-lo, tenia úlceres també. Hòstia, la situació era molt complicada, no? I en aquest moment la teva administració te dia que no estava al teu costat. I ara tenim una altra situació ben distinta. Hem multiplicat per 3 les persones que estan dins del sistema i reben una prestació, però com toca, no de 20 euros. No de 20 euros, imagina. No de 20 euros. I per tant, n'hi ha un sistema que funciona. Que n'hi ha una llista d'espera? Sí, però ara mateix és de poc més de 12.000 persones. I en 2015, quan governava el Partit Popular, era de més de 40.000. Eixa és la realitat. Hem incorporat per 3 voltes el que ja hi havia i damunt estem reduint les llistes d'espera. I això no serà mai suficient perquè aquesta llista ha d'estar a 0. Perquè ningú falte sense haver rebut aquesta prestació. I això és el que estem treballant, per a millorar encara més. Però s'han fet esforços ingents en els últims anys en aquest aspecte. Què suposa per a tu dur dependència amb la teva experiència viscuda? Bueno, clar, és que per a mi el que suposa és un punt d'inflexió, de formar part de la situació viscuda a formar part de la solució, o d'intentar almenys formar part d'aquesta solució de la millor manera possible. I jo sempre he dit que aquests temes són persones i els poses cara i són famílies i és el més difícil de gestionar. Molt més difícil que si gestionares números, o Hisenda, o que me perdone Arcadi, però Hisenda o inclús transparència quan estava allà. Són situacions molt complicades, amb situacions de vulnerabilitat i per a mi és un repte també que em marca com a consellera.
Este Ditxos també va fer un mega anunci que jo crec que totes les famílies estan esperant, que és la gratuïtat de les escoles de 0 a 3 anys, les guarderies, que estarà estarà abans del final d'esta legislatura. Ja t'ho hem preguntat, però t'ho torno a preguntar. Com va ser este procés, més o menys, el que ens pots avançar? No, a veure, jo crec que l'important és, de moment, el que hem aconseguit fins ara, no? Que és que tots els xiquets i xiquetes de 2 anys tinguen ja aquest accés gratuït a l'escolarització o a les escoletes privades, però també, com deia, ampliar-ho del 0 als 2. I això és el que volem que ocorrega de cara al següent curs, al del 2023-2024. I per això necessitem, d'ací a final de legislatura, posar tots els mecanismes possibles per a poder aconseguir. Perquè és importantíssim. Quan parlem de conciliació, quan parlem d'igualtat de drets, també estem parlant d'aquestes polítiques. No? Jo recorde al principi de Xarxa Llibres que molta gent deia és que hem tingut un problema perquè no sé què, no m'han arribat els llibres no sé quantos, al final he hagut de pagar un 10% dels llibres no sé. Clar, però ningú estava donant-se compte, o poca gent estava veient la realitat, i és que de passar a pagar 300 euros en el mes de setembre, si tens un fill, si en tens més, el doble o el triple. I aquest tipus de qüestions, no? És important que les mirem en perspectiva. També en la perspectiva de l'economia familiar. No? A les famílies no només se les ajuda baixant impostos. És amb aquest tipus de polítiques també on estàs ajudant a l'economia familiar. I que tu, quan arribi el mes de setembre, tingues 300, 600 o 900 euros més en la teua butxaca per a poder consumir en menjar, en la llum, en l'aigua o en allò que consideres. No? I jo crec que aquestes són les mesures més importants del Botànic. No? I en aquest cas, tots sabem el que costa una escoleta, que no és poc, tampoc, i el que moltes voltes se plantegen moltes dones. No? I dic dones perquè és en la majoria dels casos dones. Per desgràcia, jo crec que la corresponsabilitat també en la criança és important. I és, me'n vaig a treballar o li pague una escoleta i me'n vaig a treballar o me quede el xiquet a casa. Clar, a voltes, en alguns dels sous que tenim encara, no te compensa ni tan sols anar a treballar. Per tant, jo crec que això és una qüestió important i que este govern ha d'accelerar al màxim. Jo crec que és una qüestió essencial, perquè al final molta gent al final se planteja si pot deixar al seu fill o filla a una escoleta, però amb els seus que té pràcticament arriba a aquesta conclusió. Vull dir, l'impacte que va tindre això en les famílies valencianes, no sé si l'heu estimat, però... No hem fet encara, jo almenys no tinc a la meva disposició aquests números, però crec que és evident i qualsevol persona pot intentar fer-se una idea, no? Vull dir, el que una família tinga, per exemple, en València ciutat, jo que he estat ara buscant escoletes, entre 500 i 600 euros més en el compte cada mes, per a les seues despeses, per a poder pal·liar o mitigar els efectes de la pujada de la llum o de la gasolina, etc. Això crec que és una de les grans revolucions del govern del Botànic. Enguany, en principi, se faran els últims pressupostos de la legislatura. T'ho han preguntat moltes vegades. Tenim un nou conseller d'Hisenda, que encara el coneixem tots, perquè ve de mobilitat. Com penses que han de ser aquests últims pressupostos? Què creus que han de tindre per a donar resposta a un 2023 que imaginem que serà encara fort per inflació i per tot el que estem vivint? Pues aquest tipus de mesures que veníem parlant, no? Al cap i a la fi, en un moment d'inflació com el que estem, aquests pressupostos, jo no vaig a parlar de mesures concretes perquè això és una qüestió que hem de valorar en el si del govern, però que han de ser totes elles encaminades a protegir encara més els valencians i les valencianes. Igual que ho hem fet amb la crisi de la Covid. Estar al costat de les empreses, estar al costat dels autònoms, estar al costat de les famílies i, sobretot, alleugerir-los la càrrega que suposa aquesta inflació. A partir d'ahí, també han de ser uns pressupostos socials, com els que han sigut tots els anteriors. Vull dir, per a intentar reduir també aquesta llista d'espera de la dependència, perquè al final el que estem tenint és un increment també de les sol·licituds, perquè com la gent veu que funciona
i que tens un recolzament de la teva administració, demana aquesta ajuda, no? I això, al igual amb la renda valenciana d'inclusió, també amb les ajudes a les famílies monoparentals, a les famílies nombroses. O sigui, estem parlant d'ajudar al màxim a les famílies i a ajudar al màxim al sector econòmic valencià per a garantir un treball digne, salaris dignes i per a garantir una activitat econòmica que no baixi. L'altre dia ho donava la dada, l'atur ara mateix en la Comunitat Valenciana no arriba al 13% i era de més d'un 24% en 2015. O sigui, en aquesta crisi, els governs que hem actuat des de la responsabilitat d'estar al costat de la gent hem garantit no només que no patiren tant les conseqüències, sinó que a més se mantingueren els llocs de treball i continuaren creant-se'n més. Perquè al final la gent el que vol és treballar. La gent no vol vindre. N'hi ha un concepte a voltes en la societat de dir és que té una ajuda i ja no treballa. Jo no m'ho crec. Jo crec que la gent vol treballar i vol ser independent i no vol dependre de ningú més que del seu treball. Perquè vol tindre una vida digna. I això és el que hem d'intentar, que els que per qualsevol raó no puguen treballar, estar al seu costat i ajudar-los, i qui vulgui treballar, que tinga un accés o una projecció d'inserció laboral per a que pugui guanyar-se la vida com vol i com sol·licita. I jo crec que això són les claus d'un pressupost de cara al 2023. És de veres que aquests 2 anys, pràcticament 2 anys, heu estat molt focalitzat en resistir aquesta pandèmia que ens ha canviat la vida a tots. Jo vaig llegir una entrevista que li van fer a Joan Baldoví i que va dir, i no sé si la compartixes, que és de veres que el govern del Botànic, sobretot la part de Compromís, vos heu centrat molt en la gestió i potser no vos heu focalitzat tant en la política, perquè òbviament el primer era rescatar a les persones. No sé si ho compartixes i segon, què s'ha de fer ara, que ja més o menys estem eixint de la pandèmia, encara que estem ahí en una 7ª ola. Sí, jo compartisc. Ha vingut passant molts anys, però pel que et deia abans, no? Quan tu arribes a un govern després d'una etapa molt fosca del Partit Popular i veus tantes coses mal, el que vols és intentar ordenar-les i netejar-les. I això fa que en Compromís hagin fet aixina, ens hem arremangat les mànigues i hem dit, va, mans a l'obra, anem a fer. I al final, probablement, ens hem llevat una part de la venda política d'allò que estem fent. Que tampoc me pareix malament. Vull dir, hem d'estar centrats en la gestió, clar que sí, però ara també amb un projecte consolidat com és el del Botànic 2, on, com deia abans, les polítiques estan donant els seus fruits, també hem de posar en valor qui ha fet aquestes polítiques i per què les ha fet. Jo crec que això sí que ens ha faltat i és el que hem d'intentar també visibilitzar, complementar les dues coses. Ni es tracta d'utilitzar un càrrec institucional per a fer propaganda del partit, crec que això en Compromís no ha casat mai de la vida. Però, home, tampoc anem a ser tan il·lusos de fer coses i deixar-nos la pell en la gestió i tampoc dir que ho hem fet nosaltres, no? Clar. L'equilibri. Aitana porta una carrera meteòrica, diria jo. En 20 anys vas entrar com a regidora del teu poble, en Crevillent, i també crec que ha sigut un acte molt simbòlic i molt especial que quan vas prendre possessió d'aquest càrrec de vicepresidenta també vas anar la teva primera visita oficial a Crevillent. Com ho vas viure, això? Imagino que amb molta emoció. A veure, sí, clar, evidentment. Jo no he deixat, a excepció dels 4 anys que va ser directora general, jo no he deixat de viure a Crevillent i quan era diputada anava i venia a València perquè jo sí que estic molt còmoda en el meu poble, em sento a gust, m'agrada fer la meva vida allí i evidentment crec que la notícia de que fora vicepresidenta ha sigut benvinguda en el meu poble. Dona igual que fora una persona de dretes que d'esquerres, que tal. I jo això també ho volia agrair, tenint aquest gest que és molt més que simbòlic per a mi. No ho faig per un simbolisme de cara als mitjans, sinó perquè realment m'ho crec. Jo vaig néixer en Crevillent políticament, vull dir, i per a mi era important també conèixer de primera mà els problemes del meu municipi en la meva gestió, respecte a la conselleria, també en altres àmbits, i posar-los també en valor al si del govern del Botànic.
Ara que ja portes dos setmanetes, és molt pronte, però com veus la salut del Botànic? Han eixit enquestes, però bueno, enquestes molt cuinades, òbviament. Com veus la salut del Botànic i si veus un Botànic 3? Jo sí que el veig, perquè crec que la ciutadania, a l'hora d'anar a votar, va a reconèixer el treball que ha fet el Botànic. I sobretot pensant en una qüestió molt evident, i això ho haurem pogut veure tots, el que entenga de política i el que no, i és fer una comparativa de les crisis econòmiques que hem viscut, la del 2008, quan governava el Partit Popular, i la d'ara. El 2008 ens van dir a tots que ens apretàrem el cinturó, que en la dependència ens baixaven de 320 a 300, per exemple, que havien de ser austers, que les administracions tenien un pitjor servei de sanitat, un pitjor servei educatiu. Hi ha una crisi ara mateixa provocada per la Covid-19 i ara ja no se sap per què provocada, però amb una desorganització mundial absoluta, estan al costat de la ciutadania. S'han fet una resposta totalment contrària a la que va fer el Partit Popular ara fa poc més de 12 anys. I això ha sigut la clau. Jo crec que això la gent ho sabrà reconèixer, perquè en un moment on se les han vist fins aquí, el seu govern ha estat al seu costat. I no els ha dit apanyeu-vos, i no només apanyeu-vos, sinó que ara vos apreteu el cinturó i tot el que vos envolta els serveis de l'administració vos van a costar encara més. Això no ha passat. Jo crec que això farà que la ciutadania torni a fer que se reedite el Botànic en esta volta en una tercera edició. Tot i que és de veres que l'oposició està celebrant que han tombat a una exvicepresidenta que òbviament és molt mediàtica com Mónica Oltra. Sí, a veure, ells podran celebrar el que vulguin, però la partida encara no ha acabat i jo crec que el que també s'ha de fixar la ciutadania és per què per als grups de l'oposició ha sigut més important tombar a Mónica Oltra de manera injusta que proposar mesures concretes per a que tots els veïns i les veïnes valencians i valencianes puguen eixir d'esta crisi. Als grups de l'oposició els ha importat més desgastar a un govern que proposar mesures que és la seva tasca com a grups polítics en les Corts Valencianes per a donar la seva alternativa al nostre projecte. I la seva alternativa ja ens han demostrat que és la bronca, que és el soroll, que és la confrontació i la polarització. Jo, almenys, en la part que me pertoca, no vaig entrar a això. Soc una persona dialogant, una persona de consens, que vull intentar apropar postures, sobretot per a que tot el món guanyi. Si els partits de l'oposició no van estar en això, tampoc me trobaran. Com has viscut tot això? A més, estaves fora quan te van comunicar aquesta notícia. Eres mare, a més, o sigui, fa molt poquet. O sigui, t'imaginaves en algun moment estar en aquesta posició ara mateix? De cap de les maneres. Prova d'això, ho he dit en moltes altres ocasions, era que jo estava en Grècia. Vull dir, jo me'n vaig i pregunto en Compromís, estem com estem, me'n puc anar perquè ja tenia els bitllets pagats i aquestes coses, de feia mesos, jo me trobava de baixa de maternitat, i dic, me'n puc anar o me quede. No, tranquil·la, vés-te'n, no? I, en fi, esclata tot el segon dia, el primer d'arribar a Grècia, dona positiu per Covid abans de que passe tot, a més. Només arribar, i dic, ja l'hem liat parda. Vull dir, Covid, la dimissió de Mònica, després veure qui la succeïa. Ha sigut tot molt ràpid, la veritat. Per a mi ara mateix és com si hagueren passat 3 mesos o 3 anys, però no volia exagerar, però ha sigut tot molt ràpid. A més, les decisions en un moment en què jo no me trobava bé, perquè també tenia el meu xiquet malaltet també de Covid. Era la primera volta que se posava malalt i ahir hem d'entendre l'esforç d'una mare primerenca i va ser tot molt difícil, sobretot pensant també en Mònica i en com s'havia desenvolupat tot i en la injustícia tan gran que suposava. Així que, han sigut dies de molt agredolços, la veritat. Per a tots. Per a tots. Per a tots. I com pots compaginar, òbviament, un càrrec d'esta responsabilitat amb una maternitat que pràcticament el xiquet, òbviament, demana
i tens ganes també d'estar en ell. Per descomptat, vull dir, el meu xiquet encara ni camina, no? I clar, no seria tan difícil compaginar la maternitat en este càrrec si no fora perquè ma casa està a 200 quilòmetres de València. Clar. I la meva parella està a 200 quilòmetres de València, no? Per tant, pues, tinc la sort de tindre dos pares que estan disposats a ajudar-me i també pues, bueno, intentant trobar també un equilibri en els meus horaris. No? Jo el dia que vam fer el traspàs de cartera ho vaig dir en el meu discurs. Soc mare, soc dona, soc jove, soc del sud i no penso renunciar a cap de les quatre coses, sobretot a la primera. No penso clar, perquè és que al final els que sou pares i mares no, ho saben. N'hi ha moments importants en la criança del teu fill o filla que se te queden gravats per a la història, no? I jo no vull perdre aquesta infantesa o la criança del meu fill o filla. No puc renunciar perquè jo el que estic precisament propiciant des de la meva conselleria, a més, no és una conselleria de les cures, de la criança, dels usos del temps, no? D'utilitzar-los correctament, de conciliar. I seria molt hipòcrita per la meva part dir en un discurs no? Que vull que tot això li passi a la ciutadania menys a mi. Doncs no, evidentment, este càrrec requereix d'una intensitat que ningú se pot fer compte no? De la intensitat que requereix, sobretot entrant a 10 mesos del final, no? I amb el context que ha sigut, però evidentment, per damunt de tot, sempre està el meu xiquet. I ja per acabar, Aitana, amb quin missatge vols acabar estos 10 mesos? A més, te dic una cosa, moltes vegades tenien ganes de que els joves de Compromís, Fran i tu, començareu a tindre càrrecs de visibilitat. Ha arribat per una circumstància un poquet agredolça, però és de veres que també estem veient, crec que si no m'enganya, a la consellera més jove del Botànic. No ho sé, ja no sé on està el tall, perquè jo crec que Marçà també va entrar molt jove en el seu dia. Sí. No sé si igual hi un anyet o dos per amunt o avall, però bueno, jo ho afronto des de la responsabilitat també d'una persona jove que vol fer-se valdre. Jo tinc estos dies, no? Les veus estes que van per darrere, de la marioneta d'Oltra, o és tal... Però i això el que reflexa no? És una part de la societat que continua pensant que els joves hem d'estar constantment tutelats, perquè no tenim criteri propi, perquè no tenim opinió, perquè no la podem tindre, perquè no gaudim d'experiència. I jo sempre he afrontat, ho comentaves al principi, vaig ser regidora amb 20 anys, jo després directora general en 25, diputada en 28, portaveu adjunta. Portaveu adjunta, sí, però és que a mi no m'ha donat mai por la responsabilitat, però al mateix temps m'ha generat molta responsabilitat a mi també, no? De ser seriosa, d'aprendre, de ser prudent, d'intentar adaptar-te a la nova situació des d'una perspectiva de, ostres, estàs en un lloc important i n'hi ha molta gent pendent del que fas i de les teues decisions també, no? I ho he fet sempre i vaig a continuar fent-ho. No crec que n'hi hagi un lloc, el de la vicepresidència o el de la presidència, de qualsevol cosa, ja no parlo ni tan sols del govern valencià, siga una qüestió de persona major. Crec que hem de trencar aquest estereotip. L'hem de trencar. No perquè sigues més major, ho has de fer millor. Jo crec que n'hi ha moments per a tot i, evidentment, l'experiència és un grau. Però la il·lusió, la constància i les ganes d'aprendre també és un altre. I és un altre important. I jo, ja ho he dit en moltes ocasions, vaig a intentar estar a l'alçada de la situació. I sobretot també per a demostrar que la gent jove podem tindre càrrecs de responsabilitat. Aquesta és una de les meves batalles vitals, però que ara torne, diguem-ne, a combatre de manera encara molt més forta. I és una de les qüestions que tinc en ment en aquests 10 mesos. N'hi ha gent jove preparada que també té possibilitats d'estar en càrrecs de responsabilitat. M'hi doneu que sigui en un govern o en una empresa privada. Sí. Moltíssimes encerts, Aitana, perquè al final és una de les cares més visibles del nostre govern, del nostre autogovern,
moltíssims encerts en aquests 10 mesos de legislatura i que vagi tot molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies.